Molt bé, bon dia, o bona tarda, bona nit. El títol aquest el va posar el Ferran. Vull dir que d'entrada sóc innocent del títol. És com que aquest any és l'any de la llum i tal i qual, va dir, home, alguna cosa que tingui a veure amb la llum. I vaig dir, home, jo no sóc expert en la llum. Llavors, és igual, posarem aquest títol. Mengem pels ulls el color dels aliments. Molt bé. Parlem una mica de la llum. Perdó, abans d'això. L'arc de Sant Martí, quants colors té? 7. Aquesta és la bandera gai lesbiana més gran del món, està a San Francisco, la meva filla viu aquí sota. Aquí veuen que té 6 colors. No havíem quedat que eren 7, doncs aquí n'hi posen 6. Per què n'hi posen 6 i no 7? Perquè és igual, perquè no hi ha 6 colors ni 7 colors a l'arc de Sant Martí. Quan agafem la llum i la dispersem, aquí surten no 7 colors, aquí surten infinits colors. Infinits colors. Cadascun d'aquests colors es desmunta amb infinits colors, de tal manera que la llum blanca conté realment infinites longituds d'ona, per tant infinits colors. Punt de partida bàsic. No hi ha 7 colors, sinó que hi ha infinits colors. Però és que hi ha més que infinits colors. La llum blanca es dispersa de d'aquestes maneres. Però a més, jo no sé si vostès han fet servir, o vosaltres heu fet servir Photoshops i eines d'aquestes. Aquí hi ha més que 7 colors, hi ha molts més que 7 colors, i aquí hi ha molts més que 7 colors, molts més encara que aquí. I és perquè una cosa és la física, que diu quantes longituds d'ona hi ha, que són infinites, i l'altra cosa més és la sensibilitat que tenim nosaltres a la nostra psicologia, que interpreta els colors, els veu més foscos o més clars, de dos colors la retina ens els barreja a la ment i en veiem més, el rosa, per exemple, aquí no hi figura. Però aquí sí que arribem a trobar roses amb més o menys saturació, amb més o menys intensitat, amb més o menys brillantor, amb més o menys d'allò. De tal manera que psicològicament no hi ha infinits colors, sinó que hi ha, per dir-ho així, infinits al quadrat. A la naturalesa veiem els colors que hi ha, però són molts més que els que ens podem arribar a imaginar. Jo centraré la meva xerrada en 3 parts. Colors que ja hi ha a l'aliment, colors que es generen a l'aliment i colors que hi afegim als aliments. 3 coses absolutament independents les unes de les altres. Colors que ja hi ha a l'aliment. Distingirem encara 2 coses. Aquí tenim pebrots. Aquests pebrots tenen un colorant vermell que es diu capsantina, químicament, té una molècula així de rara, i això ho venen, els fabricants d'additius colorants, ho venen amb el número E160C. És un colorant natural, tret del pebrot, que el pebrot efectivament n'hi ha. Aquí n'hi ha més, aquí n'hi ha menys, aquí hi ha 2 colorants. Colorants naturals. Això ho té la pròpia planta, ho té de manera original la pròpia planta. Julivert té clorofila, que es ven també a les botigues d'additius i es diu E140, i és el color verd que fa la clorofila. I té una molècula més rara encara que l'altra. Els cítrics, en general, això és una taronja o pomelo, això és una mandarina i això és un híbrid dels dos que es diu Tangelo, que no sé si l'han sentit a dir mai, jo l'havia sentit, jo el vaig veure a Amèrica, aquí no l'he vist encara. Tangelo és una barreja de gelo, que vol dir, aquest elo és del pomelo, elo de pomelo, i el tang és perquè en anglès de la mandarina en diuen tangerine, doncs tangelo. Doncs és això, que és un híbrid entre això i això, i té colors també més o menys vermells, més o menys taronja, que és un altre colorant, que se'n diuen carotens, és una gamma de colorants, que tenen una molècula també estrambòtica d'aquestes. I encara, això és la cúrcuma, que saben que és una espècie, que poso allà millor. És una espècie que té un color i té un gust, doncs el color li dona la curcumina que té aquesta molècula. Estem parlant, doncs, de colorants que tenen les substàncies, que quan neixen, per dir-ho així, ja ho porten. Els ous són de colors marrons o blancs i ja neixen així. I la causa que un ou sigui marró o sigui blanc és la raça de la gallina. Hi ha gallines blanques que fan ous blancs
hi ha gallines rosses que fan ous rossos. I això no té res a veure amb la qualitat de l'ou, ni amb el valor nutritiu de l'ou, ni amb res més que la raça de la gallina. Això també ja ve de natural. El rovell dels ous és també de colors molt variats i això depèn, bàsicament, de l'alimentació de la gallina, que és independent a més del color de l'ou. Una cosa és el color de l'ou, l'altra cosa és el color del rovell. De tal manera que aquesta és una gallina que ha menjat substàncies amb molts de carotens, com abans hem dit, i aquestes n'han menjat menys. L'alimentació de la gallina pot ser una alimentació sense més ni més, el que mengen gra, blat de moro i tot això, cucs i tot això, o pot ser que li afegeixin determinats additius. Segons el mercat, els agraden més rovells molt vermells i els agraden més rovells més grocs, depèn. Llavors hi ha empreses que es dediquen a donar additius als aliments de les gallines per tal que els ous surtin del color, dels ous, el rovell dels ous surtin del color desitjat. Per exemple, aquí teniu una gamma de l'empresa BASF. Això són la gamma de colors que et diuen, si vostè vol que el seu ou tingui rovell d'aquest color, ha de comprar tal tipus d'additiu i donar-li a la gallina amb aquestes proporcions. Vull dir que el color, que no dona idea tampoc de si és més bo o més dolent l'ou, si té més qualitat o menys qualitat, de si és més fresc o menys fresc, no dona idea res de tot això, l'ou el pots tu dissenyar. Pots dissenyar el rovell, la closca de l'ou del color seleccionant la gallina i pots seleccionar el color del rovell també seleccionant l'aliment que la gallina menja, l'additiu que li poses. Fins i tot els peus, les potes del pollastre seran més grogues o menys grogues, també si li has donat una alimentació al pollastre. Això és pel pollastre, no per l'ou. Els pollastres no fan ous. Molt bé. Més coses de colors que estan en la pròpia... Això és xocolata, i no sé si han vist mai que al posar la xocolata a la nevera i al treure-la de vegades queda aquest color blanc. Aquest color blanc és intrínsec de la xocolata. La xocolata és una cosa així, que és una barreja en la qual hi ha partícules de cacau, sòlid, fava de cacau trinxada de color marró, hi ha partícules de sucre trinxades de color blanc, de color transparent blanc, i al mig hi ha un greix, que és el greix, la mantega de cacau. Aquesta mantega de cacau que en part està fosa, més o menys fosa, i això es pot veure en aquest dibuix d'aquí sota. El color que veiem global de la xocolata és aquest color marró, perquè les partícules de cacau dominen sobre les altres i estan més aparents. Doncs bé, quan una xocolata l'has posat a la nevera, representa que allà aquest greix que hi ha aquí dintre ha fet unes determinades coses i ha cristal·litzat, estava una mica fos aquí, ha cristal·litzat en part i llavors s'ha quedat a la superfície. I aquest greix, com que és una mantega de cacau que és de color blanc, que d'això en fa la xocolata blanca, és per això que surten aquí. La xocolata està perfectament bé, simplement és que l'aparença que té és dolenta. Això en diuen el fat bloom, que vol dir, per dir-ho així, el brot del greix, és a dir, que el greix ha brotat de l'interior. És a dir, que la xocolata és marró quan la veiem normalment, però quan apareix el greix que té a dintre és un greix que és de color blanc. Això són colors autèntics, verdaders, que estan en els aliments. Però ara veurem altres colors que tenen els aliments i que ens sembla que els veiem i no els veiem. Això és un CD escanejat. Un CD, n'heu vist de CDs. No hi heu vist aquests colors. Però si escanegeu un CD, ho he fet aquest dematí, aquesta foto l'he fet aquest dematí, si escanegeu un CD, trobareu colors que han aparegut en allà. Són colors no existents, sinó que són colors que apareixen en allà per una sèrie de coses físiques. Els CDs tenen una superfície microrratllada i aquestes microratlles fan que la llum reboti de tal manera que apareix així, amb colors. Però no hi són aquests colors. Un CD no té color, és una cosa brillant. Si vosaltres poseu gasolina a terra, i això sí que ho haureu vist, i un dia que plou, potser heu vist aquestes corbes i aquests colors. Són colors que la gasolina no té. Són colors que apareixen allà pel fet que la llum del sol rebota contra baix, rebota contra la capa d'aigua, rebota contra la capa de gasolina i fa un joc de rebots i una sèrie de coses que fan que apareguin llums
que apareguin colors allà on no hi ha colors. Per tant, alguns colors no existeixen, alguns colors es generen perquè la llum del sol es difracta d'aquestes maneres. Molt bé, doncs la llet no és blanca. Si vosaltres mireu al microscopi la llet, observareu que hi ha una sèrie de gotes de greix, que és això, una sèrie de, com una espècie de grumollets, que són, se'n diuen tècnicament micel·les de caseïna, de fet són micel·les de caseïnat de calci, el calci estan aquí, per dir-ho així, i les proteïnes de la llet estan aquí, i al mig, entre una cosa i l'altra, majoritàriament, hi ha l'aigua amb lactosa, que és el sucre de la llet. Per tant, el greix, les proteïnes i el sucre dispers per aquí al mig amb l'aigua. Aquest greix és transparent. Aquesta aigua amb lactosa és transparent. Aquests grumolls d'aquí que es veuen com negres, això és per fer la foto, però realment també són transparents. Per tant, la llet està formada per 3 coses transparents i en canvi la mirem i la veiem blanca. És un color que no existeix. És un color que és la llum que li arriba, es dispersa i es difracta de tal manera que ens apareix blanca, però no és blanca. La llet seria transparent. Quan mirem la llet, això és la foto anterior, la veiem així. Si miréssim més endintre encara ho veuríem d'aquesta manera. Passem d'això. Una clara muntada, també la veiem blanca. També la veiem blanca, però una clara muntada no és més que la clara d'ou batuda. La clara d'ou és transparent. La batem i bombolles d'aire, tot això són bombolles d'aire, queden a dintre. Són com bombolletes sueltes que hi ha per allà dintre. De la mateixa manera que en la llet hi havia aquests grànuls, aquestes gotes de greix, aquí hi ha les bombolles aquestes, que també al rebre la llum es dispersen i sembla que les clares muntades siguin blanques quan realment són transparents. Les veiem blanques, però si la mirem amb una lupa veurem que són transparents. I això és exactament el mateix que les onades. Les onades és aigua i l'aigua és transparent, però quan l'aigua rebota contra les pedres fa una espuma i aquesta espuma, que és transparent, es veu blanca perquè hi ha microgotes, infinites microgotes petites, que semblen que sigui blanc però realment no ho és. Els núvols que hi ha per aquí semblen blancs però realment són gotes d'aigua transparents, però es veuen, a la distància es veuen com blanques, perquè la llum també, quan és una cosa molt petita, es dispersa i es trenca així. O bé els cabells blancs, per satisfacció dels que els tenim. Els cabells blancs no són blancs, són cabells transparents. El que passa és que la llum quan hi arriba tampoc l'acabem de veure bé i la llum es difracta i es veuen com blancs. Però si mirem al microscopi un cabell és transparent. Totes aquestes coses són transparents però les veiem blanques. Això és el que jo deia dels colors que sembla que hi ha i que no hi ha. Això només passa amb el blanc o blanc grogós o blanc blavós, perquè tots els altres colors no es generen així. És la llum que es dispersa i llavors dona el color blanc, sempre. Molt bé, doncs això són els colors que tenen els aliments. O colors, perquè hi ha molècules colorants que els hi fan tenir aquest color, o coses de color blanc, bàsicament, degut al fet que són en partícules molt petitones, molt petitones. I aquesta és les dues grans famílies de colors. Evidentment, d'aliments n'hi ha milers, i ara podríem fer la llarguíssima llista d'aliments amb cadascun dels seus colors, perquè la carn és vermella, jo què sé, perquè determinades coses són verdes, perquè són grogues. Tot això són molècules que tenen colors, excepte les coses blanques, que no és que tinguin color, sinó que són partícules petites, disperses. Hi ha poques coses blanques que tinguin color blanc verdader. Algunes pedres tenen color blanc perquè són blanques, algunes altres coses. La farina, per exemple, és blanca perquè són partícules de blat o del cereal que sigui, que és blanc en essència, però moltes altres coses, moltes de les salses que es veuen així com translúcides o de colors, no són d'aquell color, sinó que realment és l'altre que dèiem. Molt bé. Un altre exemple, mireu. Aquí tinc un ou, li poso alcohol de farmàcia, i al posar-li l'alcohol de farmàcia, aquest alcohol és deshidratant. Agafa l'aigua, es barreja l'alcohol preferentment amb l'aigua,
i les proteïnes que queden, les proteïnes de la clara d'ou, queden per allà, per dir-ho així, sense estar en contacte gaire amb l'aigua. Llavors s'uneixen entre elles i a l'unir-se entre elles formen com una xarxa, com una esponja, que és l'equivalent a la clara d'ou dur cuita. Aquí no ho estem coent. Veieu que aquí surten coses de color blanc? No hi ha tal color blanc. Això és el mateix que abans. Fibres disperses que la llum li arriba de tal manera que ens sembla que és blanc. La clara de l'ou dur és clarament una cosa que veiem blanca, però que realment són una sèrie de fibres incolores i que la llum, quan li arriba, dispersa de tal manera que la veiem blanca. I aquí hem vist com es genera. Hauríem pogut fer un ou dur normal, però aquesta és una manera una miqueta peculiar de fer, posar alcohol d'aquesta manera. Això no es pot menjar, evidentment. Sí que es pot menjar, però només es pot menjar una vegada. Això és comestible, no, això és comestible, el que passa és que té un gust horrorós, perquè a l'alcohol de farmàcia li han posat una substància perquè tingui mal gust i la gent no en faci licors a casa. Molt bé. Hem vist, doncs, els colors que ja hi ha en l'aliment. Ara mirem colors que es generen a l'aliment quan es cou. Això és tot un altre món absolutament independent. Això són llagostins. Els llagostins, el seu color original és aquest color. De fet, els llagostins són transparents. Però el que mengen fan que tingui aquest coloret així. Mengen plàncton, bàsicament. Llavors aquest plàncton té uns colorants. El plàncton que té conté pigments de color taronja o vermell. Però aquests pigments de color taronja o vermell s'uneixen a la closca amb les proteïnes de la closca i al final donen un color així bastant miserable. Marronós, verdós, blavós de vegades o així. El que passa és que quan es couen els llagostins, aquesta unió que s'ha fet entre el colorant de l'aliment del pigment i les proteïnes de la closca es separen. Llavors els pigments apareixen. I a l'aparèixer els pigments teniu els llagostins cuits amb el color genuí dels llagostins. I qui diu els llagostins diu les gambes. Hi ha gambes ja molt vermelles de per si, però hi ha gambes que no. I llavors quan els cous tens això, o les llagostes o tota mena de coses. Aquest color no existia en l'aliment. Existia en l'aliment del llagostí, però no en el propi llagostí. I aquí ara ens ha aparegut. Aquest és un exemple de reaccions químiques que tenen lloc quan coem els aliments. En aquest cas és la dissociació d'una molècula que estava formada per pigments més proteïnes, colorants més proteïnes, llavors apareixen els colorants per una banda i la proteïna queda per una altra. La proteïna que és la closca de la bèstia aquesta. A la cuina, les principals reaccions que hi ha són reaccions d'enfosquiments. Quan tenim un plàtan i el tallem i el posem a l'aire, es va enfosquint paulatinament. Són aquestes reaccions que es diuen de pardejament enzimàtic. Pardejament enzimàtic vol dir que hi ha uns enzims, hi ha unes substàncies orgàniques que amb l'oxigen de l'aire i unes molècules que hi ha a l'interior de la substància de l'aliment, es diuen polifenols, donen uns compostos foscos. Això és una reacció que és irreversible i es dona. Manera d'evitar-ho? O bé que no hi hagi oxigen, o bé que l'oxigen no acaba, per exemple, no tallant la fruita, no li arriba l'oxigen a l'interior, o bé, quan ho hem fet, posant-hi una substància que eviti que aquests polifenols apareguin allà, per exemple, un àcid, suc de llimona o vinagre o així. Llavors les fruites no es tornen de colors foscos. O bé suprimint l'oxigen del tot, com fan en aquells pots que venen de fruita tallada ja, que el que fan és guardar-los en atmosferes que no és oxigen, que no és aire, sinó que és nitrogen o que és CO2 o que és un gas inert. Això ho fan així. El pardejament enzimàtic, doncs, és una cosa que no ens interessa i no n'he portat cap foto, d'exemple. Hi ha unes altres coses que tampoc n'he portat cap foto, que són els crackings i polimeritzacions. Quan agafeu un tros de pa i el col·loqueu a la parrilla i el deixeu una bona estona, queda negre. Allà hi ha diverses reaccions indesitjables. Una reacció és la carbonització. Aquesta carbonització és una manera de dir cracking. Cracking vol dir
que les molècules d'allà, les molècules que hi ha en el pa es van trencant, fins que al final apareix carbó. I aquest carbó és el que li dona en part el color negre de l'aliment. Això, si fos carbó sol, no seria gaire nociu. El problema està en que quan s'està fent aquesta descomposició també apareixen altres molècules molt més nocives, que són aquestes molècules que es diuen benzopirens, que aquestes molècules són directament cancerígenes. Llavors, el pa excessivament torrat, lo negre, millor dit, del pa torrat, que és carbó, indica també que té substàncies dolentes. Qui diu el pa diu qualsevol altra substància que haguem fet així. Carn a la brasa excessivament cremada, carn excessivament cremada, tota cosa excessivament cremada, conté carbó i conté benzopirens. Per tant, això és dolent. I això primer també és dolent. En canvi, caramelització és una cosa positiva i reaccions de Maillard també és una cosa positiva. La caramelització què és? Doncs bé, ho heu vist, després en veurem un exemple. Col·loquem un sucre i l'escalfem amb una mica d'aigua o sense. Llavors aquest sucre va agafant colors diferents. Això és una reacció química, perquè el sucre aquell està descomponent-se i està donant coses que no hi havia inicialment en el sucre. Aquesta és una reacció de caramelització. Mirem les coses aquí. El sucre, molècula de sucre, es descompon en dues, que dona fructosa i glucosa, noms que us sonaran, més aigua, i dona un líquid. Quan escalfem sucre sembla que es fongui, però no es fon, sinó que el que fa és descompondre's. Llavors va espesseint-se, cada vegada més, fins a donar colors grocs, marrons i negres i tal. Això és una reacció química. Apareixen coses que abans no hi havia, aquests colors i les substàncies que els generen, i al mateix temps desapareix com a tal el sucre. Això és una reacció química de caramelització. Hi ha reaccions similars en aquestes, que són aquestes reaccions de Maillard. Ara fa 13 anys els diaris van portar notícies així. Los científicos descubren cómo se forma el cancerígeno acrilamida al freír el alimento, al fer patates. Fem patates fregides i surten cancerígenes. Fa no massa el diari Ara va publicar alguna cosa d'això, la setmana passada. I més encara, perdó. No. Les patates són substàncies, són tubèrculs que contenen de natural un tòxic. Quan les patates es deixen a l'aire que li toqui el sol, es grillen i es tornen verdes. Quan es tornen verdes, aquesta verdor és la clorofil·la, no hi ha cap problema. El problema està en que quan a les patates se'ls hi tornen verdes, perquè es genera clorofil·la, simultàniament es genera un tòxic que es diu solanina, i aquesta solanina es genera just a la pell, que és allà on li toca el sol, o li toca la llum. Llavors, aquesta substància és una substància que té una fórmula molecular rara, no és el cas, que se'n diu alcaloides. La nicotina és similar a això. És de la mateixa família, la planta del tabac, que la patata. I el tipus de substàncies que es formen són totes similars, tòxics. Es forma la pell de la patata, es formen els grills de les patates i és soluble amb aigua, vull dir que quan bullíssim aquestes patates aniria parant a l'aigua. I això, si d'aquella aigua en fem alguna cosa, doncs no és adequat. Hi ha gent que s'ha mort de menjar pells de patata o de menjar patates grillades o de menjar patates bullides grillades. No es mata això amb la calor. En canvi, hi ha un altre tòxic que es genera amb les patates. La manera d'evitar que passi això és pelant la patata, evidentment, pelant-la bé. Quan veiem que està grillada la pelem 5 mil·límetres ben bons, no allò només la vell una mica, sinó 5 mil·límetres ben bons, perquè com que això es genera a la superfície, no té temps pràcticament d'anar cap a dintre, o sigui, amb el temps sí, però no, tampoc li tindrem tant, vull dir, haurà anat 1 mil·límetre o a màxim cap a dintre el tòxic aquest. Però bé, quan es fregeix la patata, es genera una substància que es diu acrilamida, que té aquesta forma molecular, molt simple. Aquesta acril es pot sonar fibres acríliques, i efectivament les fibres acríliques es fan d'aquesta mateixa substància, però obtinguda del petroli, no obtinguda de les patates. I trobem aquesta acrilamida, no només a les patates fregides,
sinó les patates fregides, els xips, les galetes, els biscotes, els cereals, el pa, etc. Tot el que ha estat, quasi bé tot el que ha estat torrat a la cuina, hi ha aquesta substància que es diu acrilamida. I és dolent, això, esclar, perquè aquesta substància és cancerígena, o potencialment cancerígena. Aquesta substància s'hi arriba mitjançant el que se'n diuen reaccions de Maillard. Reaccions de Maillard d'aquestes no tenen lloc en els microones, sinó només en els fregits, rostits i brases, perquè has d'arribar a ser superior a una determinada temperatura. En aquest cas he posat 150, hi ha qui diu 120. Tant és veritat 120 com 150, però 120 va molt lenta i 150 va més ràpida. És una reacció que té lloc entre sucres i proteïnes. I al dir sucres no vull dir sucre, vull dir sucres, és a dir, farines, fècules, midons, sucres, tota mena. I proteïnes, és a dir, substàncies amb nitrogen, que n'hi ha a la carn, que n'hi ha al peix, que n'hi ha als ous, que n'hi ha als llegums, que n'hi ha a les fruites seques, que n'hi ha per tot arreu. Com que de sucres n'hi ha per molts llocs i de proteïnes també, vol dir que moltes de les coses que cuinem a casa fan aquestes reaccions, moltes. I aquestes reaccions, que són les més importants de la cuina, dona productes foscos, hem canviat el color, quan coem totes aquestes coses que he dit es torna una mica més fosc, donen substàncies que fan aromes volàtils, sabem que són cuites perquè desprenen aquelles olors, positives normalment, canvien els gustos, també, donen molècules de 3 tipus, de color, d'olor i de sabors. I això és el que és la cocció de molts aliments, quan es fan a la brasa o quan es fan a la parrilla o quan es fan així, quan es fa al microones no, quan es bullen tampoc. També es donen compostos que fan que es conservin millor els aliments i, malauradament, dona compostos mutagènics també com aquesta acrilamida, malauradament. I com que tot això és que apareixen aquestes coses a costa de que han desaparegut sucres i proteïnes, perquè les reaccions sempre és apareixen coses perquè en desapareixen d'altres, doncs es perden aminoàcids de les proteïnes. I això és una mica de pèrdua de valor nutritiu. El resum és que quan coem passen coses molt positives, la substància és més digerible, la substància de més bon gust, la substància és més atractiva, la substància es conserva, cuita, però passen coses negatives com és això de que apareixen compostos d'aquests. Manera d'evitar-ho. Manera d'evitar-ho és, primera, no coent les coses massa intensament. I la segona, en el cas de les patates fregides, procurar fer que la patata sigui el més gruixuda possible, compatible amb els teus gustos. Perquè quan més gruixuda, com que això es forma a la superfície, perquè és allà que està més calent, quanta menys superfície global tingui, millor. Llavors, les patates relativament poc gruixudes tenen poca superfície respecte al volum que tenen. Les patates palla, les patates xips, són les que tenen més superfície. Llavors, si podem, això mengem-ne el menys possible, per dir-ho així, d'aquestes. Per altra banda, hi ha substàncies, hi ha varietats de patata que minimitzen això. Perquè passi tot això, hi ha varietats de patates, les patates han de tenir un aminoàcid determinat. Hi ha maneres d'evitar que aquest aminoàcid aparegui molt a les patates. Hi ha varietats de patates i això ja nosaltres no podem comprar-ho perquè això ja són els elaboradors, no els agricultors. I ja estan generant varietats de patates amb poc aminoàcid aquest. Resum, no patim, simplement tinguem-ho present. La Unió Europea encara no ha decidit que els aliments s'han d'etiquetar d'acord amb l'acrilamida que porten. Encara no ho han dit. Així com ja diuen els greixos trans i no sé quines coses més diuen les etiquetes, l'acrilamida encara no és obligatori que la diguin. I un dels motius és perquè la major part d'acrilamida la generem nosaltres a casa, coent els aliments. No ve dels aliments preparats, sinó que és que ho generem nosaltres a casa coent. Però bueno, simplement no fent les coses excessivament calentes, fregint les patates, per exemple, no a massa temperatura, sinó a temperatura 150, 160 graus. Si les volem més rosses, al final les posem a 180 graus, però a l'últim minut només, llavors és suficient fer-ho així. Molt bé, doncs això són les reaccions de Maillard.
Ara mirarem aquestes reaccions, com tenen lloc. Aquí estic posant una mica de sucre a sobre d'un fogonet. Així és com aquell ou l'he fet en fred. Aquí ho faig en calent. Poso una pastilla de glucosa aquí sobre i poso aquí una mica de fructosa, que és un altre sucre d'aquests que corren per les botigues de dietètica. Miro la temperatura, aquí no es llegeix bé, però està a uns 150-160 graus, i veieu que sembla que es fonguin, però no es fonen, sinó que el que està passant aquí és que s'està descomponent, segons he dit. Això és la caramelització, i al cap d'una estoneta queden aquestes coses d'aquesta manera, tan el color típic de caramel, Ara faig el mateix, però ara aquí estic posant aminoàcids d'aquests que venen a les botigues de dietètica, que fan servir determinats esportistes pensant-se que els hi va bé. No serveixen per res, és com un aliment com un altre. Veieu que aquí, abans fins i tot que apareguin el suquillo aquest, ja s'ha tornat això molt negre, fa una pudor enorme i aquí se'n va contaminar l'un amb l'altre, però és igual, tot era... I el gust que això té no ho he arribat a tastar mai perquè no m'hi he atrevit. A vegades ho feien aquí, quan feia un experiment, a vegades quan feia una xerrada feia aquest experiment in situ, però vaig deixar-ho de fer perquè em podegava la sala durant una setmana. Això és la caramelització, en canvi això és reaccions de Maillard, sucres més proteïnes. Aquestes reaccions, encara que sembli molt bèstia, són similars a les reaccions que passen quan coem pa o quan fem carn a la brasa. El que passa és que aquestes reaccions, tal com jo les he fet aquí, són sense gens d'humitat, temperatura bastant elevada, 100% concentrat, i amb unes substàncies que no són les dels aliments que fem servir. Per tant, realment són unes condicions que no són les mateixes, però conceptualment són les mateixes reaccions. Són reaccions entre sucres i proteïnes, i passaven aquestes coses. Si teniu preguntes, les feu, Això és un exemple de patates fregides massa torrades. Veieu que tenen ja aquest color massa fosc. Quan veieu aquestes patates així, si les compreu d'una botiga, procureu, si podeu suportar-ho, no menjar-les, perquè realment tenen, aquestes segur que tenen acrilamida. Si és torrat, si és molt torrat, hi ha acrilamida. Les patates haurien de ser d'aquest color així, i no d'aquest color tan torrat. Fins i tot es pot arribar a protestar de dir això està mal fet, no pel color, sinó pel fet que allà dintre és indici que és una substància que no la veiem ni la podem detectar pel gust, simplement que ho sabem pel color. Això que us deia de les reaccions de Maillard, aquí ho veiem clarament. Veieu, això és un bistec tallat a trossos i que es va fent, es fa per la superfície. Per dintre això encara és de color vermell, encara no ha arribat la calor a dintre, es va fent per la superfície, així. Quan és tan gruixut, la pega que té és que, si no volem que quedi vermell per dintre, o bé ho hem de fer molt de temps, o bé amb molta temperatura. Molta temperatura és dolenta perquè llavors es carbonitza la part superior. Llavors, si ho volem ben fet, doncs ha de ser més temps i menys temperatura. Sempre massa temperatura és dolent, a no ser que el que vulguem és purament allò que en diuen bistec senyang, sagnant. Sí, que és només una mica per sobre i una mica per sota, marcat una mica per sobre i per sota. Si la carn és bona va bé, però si la carn no és del tot bona, doncs val més que sigui no tan gruixut. O bé, l'altra alternativa que de vegades fan servir, que és, si això ho volen fer al forn, posar-ho al forn a 80 graus durant 24 hores. A 80 graus o 60 graus durant 24 hores es va coent tot ell, per tot arreu, i realment no arriba en cap punt a ser un color tan fosc. Molt bé. Un altre exemple de reacció que té lloc a la cuina. Heu vist ous durs així, foscos? Si els teniu els ous durs aquests, els feu durant molt de temps, en lloc de 8-10 minuts els porteu 15 minuts, apareix per aquí una cosa de color fosc, el rovell queda molt gomós, això queda molt xiclet, tot plegat és massa cocció. A mi m'interessa aquesta cosa de color fosc. Aquesta cosa de color fosc, que és una reacció química, ha aparegut
degut al fet que per la clara hi ha compostos de sofre i pel rovell hi ha compostos de ferro. És un ferro que es diu noemo perquè vol dir que no és vinculat a l'hemoglobina. La sang que tenim nosaltres és vermella perquè és hemoglobina i en la molècula d'hemoglobina hi ha ferro. Doncs bé, hi ha un altre ferro que no està relacionat amb l'hemoglobina, que en general en parlen del ferro noemo. Doncs bé, els compostos de sofre de la clara, a l'escalfar la clara durant molt de temps, surt un gas que es diu àcid sulfídric, sulfur d'hidrogen, i aquest sulfur d'hidrogen fa pudor d'ous podrits. Aquest gas, amb aquests compostos de ferro, precipita sulfur de ferro, i aquesta cosa que veiem aquí són micropartícules de sulfur de ferro que han precipitat a la interfase entre el rovell i la clara, en el lloc on s'han trobat el gas per una banda, que ha anat penetrant cap a l'interior del rovell, i s'ha anat trobant amb els compostos aquests de ferro de per aquí. És a dir, això és una reacció química que té lloc, que és un canvi de color, que té lloc també degut al tipus de substàncies que tenim aquí. I són substàncies que realment estan allà presents. Això només ho posava perquè veiéssiu que els canvis de color, quan bulliu patates, veieu que hi ha una zona en la qual a mesura que va passant el temps la patata aquesta es va coent. Aquesta part d'aquí estava cuita, aquesta part d'aquí estava cuita i aquesta part d'aquí està cuita. És una part concèntrica que va bullint, tenint en compte que ho posem això amb aigua a 100 graus a fora. Si això ho féssim amb un microones no passaria, es passaria una altra cosa. Però això és fet amb aigua bullent i per tant la calor va des de l'aigua cap a l'interior de la patata d'aquesta manera. Doncs bé, si fem patates fregides, perquè veieu el canvi de color, però també senceres, o sigui patates fregides senceres, cosa que no té cap sentit, doncs veuríem això, que 2 minuts, 4, 6, 8, va més de pressa. El fenomen és el mateix, és a dir, es gelatinitza, que en diuen, que no és gelatina, però en diuen gelatinitzar els cuiners, es gelatinitza també a mesura que va passant el temps una part cada vegada més gruixuda, va més de pressa perquè l'oli està normalment més calent i per tant la velocitat de transmissió de la calor és més elevada i veiem que es forma a la superfície una part que és la part fregida, que és la part on s'hi genera l'acrilamida, però que no és que la part fregida vagi penetrant, va molt més lent, va molt més de pressa coure's per dintre que no pas augmentar el tamany de la part fregida. I això és un fet. La part superficial no augmenta gaire, la part aquesta torrada, no augmenta gaire. El que passa és que quan tenim patates xips, com que tot és superfície, tot és torrat, però realment si hi ha una mica de volum allà sota, realment no penetra gaire aquesta part superficial. L'última part que volia comentar és el que afegim voluntàriament a l'aliment. Si vosaltres mireu una Coca-Cola d'aquestes, que ja no són les d'ara, ara han canviat el format però el contingut és el mateix, observareu una sèrie de... Això és un còctel d'additius. O sigui, aquí, com que és zero, no hi ha ni calories, ni proteïnes, ni greixos, ni sucres, ni res. I tot el que hi ha és color, gas i aigua, i additius. Quins additius? Aigua amb diòxid de carboni, que és l'E290, colorant, E150D, que és un caramel de sulfit amònic, edulcorants diversos, acidulant i corrector d'acidesa i aromes. Colorant. Per què tirem colorants a les coses? Per fer-les atractives. Tothom sap que no cal, que no li donen gust, que no li donen valor nutritiu, que simplement és perquè és la cosa atractiva. Perquè psicològicament devem estar preparats per menjar coses d'un color determinat i aquestes coses ens interessen més que unes altres. Colorants, durant un temps als Estats Units van intentar fer una gamma de productes que fossin sense color. Per exemple, feien Coca-Cola transparent, feien cervesa transparent, feien tota mena de productes sense color. Van fracassar rotundament. Llavors van tornar al color original. Marmelades sense color. O sigui, extreien el color que tenien les pròpies coses. El color transparent associa sempre a l'aigua i l'aigua com que no té substància.
però com que hi havia la mania de que els colorants són dolents i són nefastos i són no sé què, mireu, estem parlant d'additius, ara comentarem uns quants colorants. Hi ha 3 tipus de substàncies ficades aquí dintre, que són el que en diuen additius, el que en diuen coadjuvants de fabricació i el que en diuen aromes. Coadjuvants de fabricació vol dir aquelles coses que es posen en els aliments, però que només són per poder-los fabricar, però no apareixen al final en l'aliment. És a dir, additiu és el que apareix al final de l'aliment. Coadjuvant de fabricació vol dir, per exemple, unes ceres que posen en els motllos per evitar que després quedin enganxats els pastissos allà, perquè després al final te l'acabes no menjant, perquè allò es perd. I aromes sí que apareixen a l'aliment. Tots els additius autoritzats tenen la lletra E, a Europa, als Estats Units no tenen lletra, al Japó no tenen lletra, però els números són els mateixos. I n'hi ha 369, en aquest moment, 369. Això són maneres diferents de fer els números, però realment n'hi ha 369, tinc la llista aquí si la voleu veure, i van des del número E100 fins al número E1525. Vol dir que hi ha molts números buits, perquè es van afegint substàncies. Per exemple, des del 2004, que jo hagi seguit, n'hi han afegit 15 i n'han suprimit 6. N'han afegit 15 perquè la gent va inventant coses noves i n'han suprimit 6 perquè alguns d'aquests que inventen substitueixen alguns d'aquests que ja són obsolets, que més baratos o que fan menys efectes o tot allò. Per exemple, un dels que ha aparegut aquí és un edulcorant, que és el que en diuen estèvia, que no és estèvia, sinó que són glucòsids d'estaviol. L'estèvia com a tal no és un edulcorant, l'estèvia és una planta, però els glucòsids que són extrets de l'estèvia és el número E960 que ha aparegut ara fa 2 anys. I van apareixent. Això són els additius. Comentaris sobre els additius. A la cuina domèstica no calen, perquè la major part d'additius conservants i tot això a casa no té cap sentit. No hem de conservar coses dintre un pot que s'aguanti allò setmanes o mesos. Una maionesa de pot, sí, una maionesa de pot volem que estiguin allà a la botiga durant un any, però a casa si fem maionesa la volem per menjar-nos-la allà. Els restaurants sí que fan servir determinats additius, però només per fer filigranes, per exemple com a adhesius o com a colorants especials, o per fer esferificacions o per canviar textures, tot això són substàncies que canvien les coses així. Però no les fan servir com a additius a la indústria, les fan servir com a filigrana. I en canvi a casa doncs no en fem servir. La indústria sí, o sigui, tot el que són aliments preparats sí que fan servir additius i entre ells els colorants. La classificació que hi ha dels additius és aquesta. Els 100 primers són colorants. Els 200 conservants, antioxidants, emulsionants, nosaltres ens centrem, evidentment, en el que són els colorants, que van per famílies de 10. Cada 10 números correspon a un tipus de color. Dels 100 als 110 són grocs, dels 120 són vermells, els 130 són blaus, 140 verds, etc. Van per famílies de colors i tenen aquests números. No cal saber-s'ho de memòria, perquè realment ja no cal, ja diuen allà. I els altres, doncs, una miqueta una cosa similar. Molt bé. Aquests són exemples que no venen al cas perquè no són exemples de colorants, però és perquè veieu que d'additius en fan servir de tota mena. Fan servir l'or, per exemple, el bicarbonat, l'àcid clorhídric, l'àcid sulfúric, tot això com a additius. Ni l'àcid clorhídric, ni l'àcid sulfúric, ni l'hidròxid de sodi es queden a la substància. Són per fer neutralitzacions i llavors desapareixen, però com a tals additius s'utilitzen. Aquesta és la llista de colorants, que no ve al cas, però en tot cas, sí que ve al cas, però vull dir que ara no anirem a passar un per un, però només és perquè veieu que n'hi ha bastants de colorants i que alguns d'ells són coses tan innòcues com carbó vegetal, per exemple, que és carbó. N'hi ha d'altres que són, per exemple, la clorofil·la, que s'obté de les plantes, n'hi ha d'altres que s'obté el 120 és la cotxinilla, que s'obté d'uns insectes, ara ho veurem, d'altres que és la curcumina, que s'obté del cúrcuma, d'altres que són pedres, que són el carbonat de calci, aquest d'aquí, la plata, l'or, l'alumini, que és per fer aquells bombons brillants i aquestes coses es fan servir com a recobriments i estan autoritzats com a additius, són substàncies inerts que per tant no, tal com entren, surten, i així. N'hi ha de 2 grans tipus, que són els que deriven de plantes o d'animals i els que són sintètics. Llavors, per aquí estan barrejats, perquè com que estan classificats per colors, doncs uns són sintètics i els altres naturals. Per exemple, dintre d'aquests que són vermells, tenim aquí el Ponzo 4R, o aquest rojo de cotxinilla, que és sintètic, i en canvi aquí tenim la pròpia cotxinilla, que és natural, vull dir que està classificat d'aquesta manera.
Tots ells són innocus en les condicions adequades, però sí que hi ha una tendència a anar-los suprimint, ja ho comentaré al final. Veiem alguns exemples d'això. Això és la cotxinilla. Les cotxinilles són uns bitxos que es col·loquen a la superfície de determinats cactus, que en castellà se'n diu el nopal, que aquí se'n diu la figuera de moro. Doncs bé, això és la fulla de la figuera de moro, i aquests són els bitxos que s'hi col·loquen, són com una espècie de plaga. Llavors aquests, les femelles, tenen uns ous de color vermell, que quan els aixafes queda aquest color així. I això és el color de cotxinilla. I d'aquest de cotxinilla el carmí, el color carmín, el color carmí és aquest. I aquest color es fa servir per llapis, per pintar llavis, es fa servir per posar, per exemple, el bitter-cas, es fa servir per aliments, es fa servir per el que sigui. És aquesta substància, diguem-ne, són els bitxos aquests aixafats, una mica netejat del que són les closques, i s'asseca aquesta pasta, i aquesta pasta seca és una pols de color vermell que serveix per dissoldre's a tot arreu i queda color vermell, un color vermell molt potent, totalment innocu, això són proteïnes, vull dir que no hi ha cap problema. Aquí teniu, per exemple, el Burger Meat Vacuno. Això és pasta per fer hamburgueses. I aquí teniu que bla, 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 i al final colorant de 120. És a dir, aquesta hamburguesa, que és de carn, perquè veieu que és carn de vacú, aigua, proteïnes, midó i tot allò, i al final colorant perquè es vegi més vermella, perquè si no, no es veuria prou vermella. Si no hi hagués el colorant aquest, no passaria res, però simplement la gent vol que, si és una hamburguesa sense coure, la vol vermella, i si la vol vermella, colorant 120. Aquí no ho llegiu gaire, però això és una gelatina i això és una altra gelatina. Això és la gelatina, que al final també té colorant a 120, és a dir, una altra vegada el carmí aquest, i aquí és un extra colàgeno que diu sin gluten, sin grasas, sin azúcares, sin sal, sin, però no diu res que no tingui colorantes, perquè en té, si mireu la composició. Però vull dir que, volent destacar que no té totes aquestes coses, resulta que al final li han posat colorants, perquè si no seria una gelatina transparent, i el que volien era que fos sabor fresa, i sabor fresa vol dir color, i per tant, necessàriament colorant. Aquí teniu una beguda de taronja, que al final acaben tenint colorants, Caramelo E150D, que és el mateix que té la Coca-Cola, un color fosquet, i llavors aquí té azorrubina, que és un color taronja, i un Ponzo 4R, que és un colorant sintètic de color vermell. I aquí no es llegeix gens bé, això és un Aquarius, i aquest Aquarius, aquí baix de tot, podeu llegir que diu colorante beta-caroteno. Beta-caroteno és un color taronjat, però aquí no li posa no sé quantos. I en aquest tampoc li posa no sé quantos, i en aquest tampoc li posa no sé quantos. Per què no li posa quan són additius? Perquè la llei permet o bé posar la denominació o bé posar el nom de la substància. Per exemple, en aquest cas hauríem pogut posar només E150D. I aquí hauríem pogut posar E124. Però prefereixen de vegades posar els noms i de vegades prefereixen posar la sigla, l'abreviatura. En aquest cas d'aquí, com que beta-caroteno sona més aviat a cosa... La gent la paraula caroteno li sona a pastanaga, i de fet té la pastanaga de carotens, li sona més natural que no s'haguessin posat aquí la E130 o el que sigui. Llavors, de vegades prefereixen posar els números, de vegades prefereixen posar els noms. Tot això és obligatori posar-los, evidentment, en les etiquetes, t'han de posar tota la composició i, per tant, també els colorants que contenen. Hi ha una mania, no és una mania, és una tendència a intentar anar cap a les substàncies sense additius. I sense additius vol dir, per tant, sense colorants. Aquí en teniu alguns exemples, el Bimbo sense additius, que va sortir el senyor Ponset donant cops de puny sobre la taula ara fa un any o així. El Bimbo fa additius, el Bimbo hi posa additius en els seus pans, excepte un. Vull dir que no és que la casa Bimbo hagi reflexionat i hagi dit que dolents són els additius, sinó que ha dit que com que hi ha un mercat per gent que no vol additius, doncs li farem un pap sense additius. I tota la resta segueixen posant-hi additius, i aquí ho podeu anar veient. Tot això són pans Bimbo amb tots els additius, E200, E282 i tal igual. El que passa és que pot fer un pa sense additius també, canviant la manera de fer-lo, té una data de caducitat més propera i bla, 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 però pot fer un pa sense additius. Tot es pot fer sense additius.
hi ha ja dic, una tendència a intentar evitar els additius. L'agricultura ecològica és un exemple, però els vins, la major part de vins ecològics també tenen additius que són els sulfits per conservar. Per conservar els vins, sabeu que abans hi cremaven els sofrins aquells, ara hi posen sulfits, que és el mateix. Doncs bé, aquest vi concretament, aquest vi conté sulfits, i ho han de dir. Però el que passa és que com que és un vi d'agricultura ecològica no els hi agrada haver-ho de dir. Llavors ho han de dir d'una manera, fan una marrulleria. Veieu aquí, això que hi ha de canto que quasi bé no es llegeix, això si ho amplieu, llegireu, veieu aquí en lila, contains sulfites. Contains sulfites. És a dir, posa que conté sulfits, però ho posa en lila sobre marrón, de manera que no es llegeixi, ho posa en anglès. És a dir, és una marrullerieta que han fet servir aquesta gent, que com que conté sulfits ho han de posar perquè si no els hi cau una multa, bueno, no els hi cau una multa, els hi tanca l'empresa fins que no tornen a posar l'etiqueta, però ho ha posat d'una manera molt així. Bé, la tendència és a intentar evitar doncs això. Aquí teniu les necessitats dels colorants, en algun cas gairebé imperiós. Això és un pseudocaviar. Un pseudocaviar vol dir micronizado de arenque i mújol, que són peixos. Micronizado vol dir tallat a trossets, barrejat, fet una pasta i com si haguéssim desmigat, però molt desmigat. Sal, acidulante, espessante i colorante E153. Colorante E153 és un color negre, tinc el número per aquí però és igual que sigui, però el colorante E153. Per què? Perquè és que si no seria absolutament transparent, això, o blanc o grisós, però com que volen que sembli caviar, doncs han de posar-ho de color fosc, i així és. Ara, el gust que tindria és el mateix fosc que sense fosc, però no ho vendrien, simplement no ho vendrien perquè la gent s'imagina que és un pseudocaviar, això és molt més, infinitament més barat, val una centèsima part que el caviar, té un gust diferent, però el fet és que això ho venen per les botigues com a succedani de caviar. I el succedani de caviar ha de ser negre. Podria no ser-ho. També en fan un de color vermell, però és perquè imiten uns ous d'uns salmons que ja són de color vermell. Però també és imitat allò, també és el mateix però amb un colorant diferent. Mireu les angules aguinaga aquestes, no les angules, perdó, l'E153 és el carbó vegetal, jo no recordava què era, i és el carbó vegetal com ho vaig apuntar aquí. Les angules aguinaga aquestes, això és la marca de l'empresa, però aquesta és l'etiqueta de les gules, del que són gules, és a dir, el succedani d'angules. Si llegiu aquí tot el que hi ha, al final de tot apareix aquesta tinta de cefalòpodo, tinta de calamar o tinta de pop. Tinta de pop per què? Tot això és peix, olis, proteïnes, això és una cosa blanca, és el surimi estàndard, és a dir, els tronquitos de mar, però sense aquell color rosat, blanc, purament blanc. Però esclar, volen que sembli angules. Aquí teniu angules verdaderes. I aquí teniu el succedani. No sé si observeu que les angules tenen tota una tira aquí d'un color fosquet, i en el llom, i aquests també li han posat tot el llom de color fosquet. Aquí és on hi ha la tinta de cefalòpodo, aquí, en aquest colorant. És tota aquesta tireta aquí. Però sabeu la diferència entre aquests i aquests? L'única diferència és l'ull. Les angules tenen ull, veieu un ull d'angula, un ull d'angula, un ull d'angula, i les gules no els hi deixen posar l'ull. No els hi deixen posar la taqueta de l'ull. És l'única diferència. No, l'única diferència, la composició és la primera, però el preu també. Però vull dir que la diferència, des del punt de vista d'aparença, és que en aquests no els hi deixen posar l'ull i en aquests els hi deixen... En aquests l'ull el porten ja, la bèstia en si. Però aquest color grisós, que s'assembla amb el color grisós de la bèstia original, li han aconseguit mitjançant una tintura de tinta de calamar o tinta de pop. Molt bé. Oli d'oliva amb or, és un oli d'oliva que li han posat miquetes d'or disperses per allà, mil·lígram d'or en tota l'ampolla i és suficient com perquè es vegi. I veieu que l'oli té or, flocs d'or de 23 carats, que és l'E175, que és un additiu comestible. I això és una substància que vaig veure a Alemanya, que era per fer coses daurades. És un spray per fer coses daurades. Fas i queda daurada la superfície del que li posis. I està aconseguit amb diòxid de titani i òxids i hidròxids de ferro que estan amagats per aquí dintre, però que hi són. Vull dir que la gent, tot això ho fem perquè volem. No tenim cap necessitat de calor.
hi hagi oli. Perdó, que l'oli hi hagi or. No tenim cap necessitat de pintar l'espina del peix aquell, no tenim cap necessitat de totes aquestes coses. Però ho fem perquè ens agrada, és el que deia, no? Com que volem que les coses tinguin colors, les hi posem. Per què? Innecessari totalment, perquè el color no és més que la vista. El mateix que pastissos d'aquests, aquí se li acut fer pastissos blaus i pastissos roses. Això és purament perquè, mira, perquè les pel·lícules de dibuixos surten colors blaus i roses i volem colorants blaus i roses. Amb tot això veiem la necessitat d'acolorir les coses. La necessitat social, la necessitat psicològica d'acolorir les coses. Però al mateix temps hi ha la tendència a intentar evitar els additius. Llavors, per combinar les dues coses, ara han començat a sortir productes, encara no estan gaire escampats, que no són additius, perquè no estan a la llista d'additius, però són acolorits, de manera que puguin acolorir les substàncies, els aliments, sense que s'hagi de posar l'etiqueta de colorits. Són aquestes substàncies, que se'n diuen aliments colorants, que en anglès es diu coloring foods, i que hi ha unes quantes empreses que s'hi dediquen en sèrio amb tot això. Aquí en teniu una, no són additius perquè no porten la E, són colorants, però al mateix temps són una miqueta nutritius, perquè alimenten una mica, no estan regulats encara a la Unió Europea, només hi ha uns criteris orientatius, això és molt recent, això és molt recent, i a l'etiqueta de vegades hi posen, quan n'hi posen producte alimentici colorant o altres coses similars. Aquestes substàncies, els fabricants d'additius hi estan en contra, perquè lògicament això els hi fa la competència, perquè diuen, no, si són colorants i la seva funció principal és colorant, doncs són colorants i per tant haurien de passar a la normativa d'additius, que és una normativa molt dura, és una normativa molt rigorosa. En canvi, ells diuen, no, és que són aliments, són aliments. Llavors, per tant, la normativa d'aliments, que és molt més laxa. Llavors estan en aquesta discussió. I la Unió Europea encara no s'ha decantat per uns i per altres, i per això dic que només hi ha notes orientatives. Aquí teniu, per exemple, una de les publicitats d'una empresa d'aquestes, que aquesta publicitat és de la setmana passada, perquè vaig anar a un congrés d'aquestes coses. I veieu aquí que el seu argument és dir, acolorim els aliments amb aliments, acolorim el menjar amb menjar. És a dir, hi estem afegint un menjar que al mateix temps li dona bon color. Per exemple, extracte de pastanagues, extractes de remolatges, extractes de tomàquet, extractes que estan més concentrats que el producte original, que tenen una mica de valor nutritiu, però que el valor principal que li donen és valor colorant. Llavors estan discutint-se amb si és un aliment o no. Aquella tinta de calamar o aquella tinta de cefalòpodo que apareixien a les gules seria, en el començament, una cosa d'aquestes. És acolorir aliment amb aliment. Aquesta és una miqueta la idea. Això ho veurem créixer en els futurs anys molt, perquè realment una mica. I aquí està la qüestió. Això està bé. Aquí està la qüestió. Ells intenten defensar-se en base a un argument de tipus molt tècnic que diu l'increment de gust que dona, posem que abans tenia un gust A i ara té un gust, diguem-ne, 2 vegades A, és molt inferior al creixement de gust que dona al creixement de color. Si abans tenia un color 1, ara té un color 10. Per tant, ha augmentat 10 vegades el color i només ha augmentat una miqueta el gust. I llavors, quan una substància només incrementa una mica el gust, però incrementa moltíssim més el color, és un aliment colorant. És a dir, l'hem de classificar així. Intenten anar per aquesta banda. Intenten anar per dir, el que potenciem és el color, no el gust. Sí que dona gust, sí que dona aliment, però sobretot augmenta molt més el color. I estan veient el número 6, és un número que és una mica la frontera. Si augmenta 6 vegades més el color que el que augmenta el gust, és un aliment d'aquests colorants. Si només augmenta 2 vegades el color i respecte al gust, és que és un aliment com un altre aliment. I estan així, estan discutint-s'ho. Per acabar, aquest és el Ferran Adrià, que potser coneixeu. Quan el vam fer honoris causa de la Universitat de Barcelona, va acabar amb un discurs. I al final de tot va acabar dient una frase que jo sempre poso en aquestes xerrades, que és que la química també alimenta l'ànima. O sigui, que ja hem vingut pel color i tot això, però al fons estàvem parlant de química. Doncs moltes gràcies i amb això ja acabo.